Alzira acollirà fins al 28 de setembre el primer Open Nacional Tenis Ciutat Alzira, que es disputa en tenis squash. El torneig s'ha presentat a l'Ajuntament d'Alzira, a càrrec del regidor d'Esports, José Andrés Hernández, el vicepresident de la Federació Valenciana de Tenis, Alexis Casany, i el gerent de tenis squash, Tino Ferrandis. Hi ha més de 70 persones inscrites per a participar de l'Open, que repartirà 1.500 euros en premi, 600 euros per al primer classificat, 300 per al segon, 150 per al tercer i per als 4 finalistes 75 euros. Anem a intentar reprendre i a veure si podem fer tots els anys este torneig i res, amb molta il·lusió. Tenim, la veritat, l'escola de tenis un bon equip i està manejant-se molt i res, dir-vos que ja tenim inscripcions d'hasta 70 inscrits de tota la comunitat valenciana, i els jugadors ja han garantitzat la participació. L'Open està homologat per la Federació de Tenis de la Comunitat Valenciana, que reuneix a tenistes de tota la comunitat, inclòs de fora de les nostres fronteres, com és el cas de la participació de 2 tenistes russos. També participaran del mateix 4 tenistes alzirenys, com són Miguel Ángel Presencia, Pepe Llinares, Aaron Camarena i Salvador Montagut, així com Gabriel Moreno, qui entrena en el centre esportiu on es desenvolupa l'Open. El torneo de tenis squash, i n'hi ha 5 més, ja en la comunitat valenciana de nacionals, va sortir farà 3 o 4 mesos en una reunió que parlant amb uns pares i uns xiquets ens diuen, ostres, la federació és que si ens podeu ajudar i clar, tenim que fer enginyeria econòmica per poder ajudar i poder potenciar el tenis base i pensaren que una de les maneres que podíem ajudar en recursos escassos era que potenciar junt en els clubs de tenis de la comunitat valenciana retomar altra volta els torneos dels nacionals. El regidor d'Esports ha recordat que Manolo Nebot va tenir molt a veure en este Open, ja que des del principi es va mostrar disposat a col·laborar perquè fora una realitat, fet que Hernández ha volgut agrair públicament. Jo sé que tot això se va començar, era una cosa que a més ell tenia molta il·lusió i que la primera vegada que se parlà va ser ell en qui se va parlar, que sé que ha sigut també un gran impulsor d'això i que ho desitjava per la nostra ciutat i per tant, jo crec que millor per a recordar-lo que dur a terme totes aquestes coses que ell, en tanta il·lusió, algunes les havia creat de nou i moltes altres seran esdeveniments que continuarem i que van començar quan ell va ser regidor. Per tant, aquestes paraules de record al nostre company, el que mai oblidarem. Després de jugar-se els partits de fase prèvia, a partir de dilluns 23 de setembre es jugaran els partits de fase final. Les semifinals seran divendres 27 de setembre i la final dissabte 28 a les 6 de la vesprada.